en plena eufòria, va completar tota aquella feinada llançant-se armat amb una llança com el Quixot contra la colossal imatge d'una reproducció gegant de la filadora. A la setmana següent, em vaig lliurar a nous i fantàstics experiments. A Montmartre, davant d'una gernació delirant, vaig farcir de molles de pa impregnades de tinta dues banyes buides. Després, invocant la figura de Guillem Tell, les vaig aixafar i vaig compondre un dibuix, com per miracle, pel qual s'ha de donar gràcies a Déu. De genolls, les banyes havien dibuixat una nova figura.